Demanem als pares que deixen un món millor a tots els xiquets el dia d'endemà i demanem a tots els polítics que puguen fer que això siga veritat. Heu de cuidar el vostre medi ambient perquè la vostra casa i tot allò que vos envolta conserven i facin una València més gran, una ciutat més ecológica y sostenible. Siempre hay que hacer caso a los papás y mamá y siempre sacar buena nota en clase y ayudar un poco la tarea en casa. Buenas noches.